Aquestes són les últimes fotos que es coneixen de Lluís Companys. Són fetes al pati del castell de Montjuïc minuts després del Consell de Guerra en què el van condemnar a mort. L'endemà, de matinada, es forma la comitiva per afusellar el president. Baixen de l'esplanada del castell fins al fossar de Santa Eulàlia. Companys camina serè i amb tota la dignitat del món. Arriben al fossar quan hi aclareja. Companys s'acomiada i fuma un cigarret. I rebutja la bena per tapar-li els ulls. Segons un testimoni, just abans que li disparessin, el president va alçar el braç i va cridar «Per Catalunya». Per Catalunya! Go! Aquell afusellament va canviar del tot la imatge del personatge. Companys havia acabat la guerra com un president odiat per alguns, menyspreat per d'altres i abandonat per tothom. I aquella mort heroica el va convertir en un màrtir, gairebé en una figura intocable. Ara han passat 75 anys i avui el que volem fer és explorar justament les peripècies del Companys president, els encerts i els desencerts del Companys governant. I el primer que sobta és que aquell president que va tenir una vida tan atrafegada va morir amb ben poca cosa. Això és tot el que n'ha quedat. L'encenedor, la ploma estilogràfica, una pitillera. Ja sabeu que Companys era un home que fumava molt, Companys 1937. I les ulleres de llegir. Tot plegat és ben poca cosa per algú que va arribar a ser el segon president de la Generalitat republicana. Ja sabeu que el primer va ser Francesc Macià i que van ser dos presidents molt diferents. Macià va ser un president molt estimat, en canvi Companys va ser un president molt polèmic. A Macià li deien l'avi i a Companys li deien el pajarito. I a més, tots dos també van tenir dues morts molt diverses. Francesc Macià va morir el dia de Nadal de 1933. Segons va recollir la premsa internacional, 1 milió de persones van seguir l'enterrament pels carrers de Barcelona. Llavors la capital tenia 1 milió d'habitants. Companys va participar en el seguici d'autoritats. Tothom sabia que ell era el número 2. Després de negociar l'Estatut a Madrid i de ser el primer president del Parlament, Companys havia de ser el successor. La cerimònia de la seva presa de possessió va ser la primera que es va fer amb el mateix ritual que encara es fa servir avui. S'imposa al nou president la medalla de la Generalitat. Aquesta medalla la va fer el 1932 el president Macià. El president Companys se la va endur a l'exili. El president Tarradellas la va guardar 38 anys i s'ha fet servir des que va tornar a Catalunya el 1977. Des del primer moment, Companys va ser molt criticat. Mireu, per exemple, el Be Negre, que era un setmanari satíric de l'època, aquest acudit, que suposem que és a la Capella Ardent de Macià, en què es veu Companys molt petit, assegut a la cadira del president molt gran, i Companys que diu «Em sembla que em ve gran». Des de la dreta, consideraven que Companys era massa impulsiu, massa revolucionari i que no estava preparat pel càrrec. I des d'alguns sectors de l'esquerra catalanista consideraven que era poc nacionalista. En qualsevol cas, el nou president aviat va tenir la primera prova de foc per demostrar que aquelles crítiques eren mentida. O no? És un quart de 9 del vespre del 6 d'octubre de 1934. Aquest és un dels moments decisius de la vida política de Lluís Companys. S'ha de seguir sempre l'emoció del moment, senyors. I el moment és ara. Pot ser que s'equivoqui o pot ser que no, però ara quan surti al balcó farà un pas històric. En aquesta hora solemne, en nom del poble i del Parlament, el govern que presideixo assumeix totes les facultats del poder a Catalunya i proclama l'estat català de la República Federal Espanyola. Parem un moment, perquè per entendre què passava al Palau de la Generalitat, abans hem de veure què estava passant a Europa en aquells mesos del 1934. I primer de tot, a Roma.
Aquell agost, Roma havia celebrat la segona edició de la Copa del Món de Futbol. Espanya, amb Zamora a la porteria, es va quedar a quarts de final. Itàlia va arrasar i va guanyar el campionat per primera vegada. Allò va ser un triomf pel dictador Mussolini i una gran obra de propaganda feixista de cara a tot el món. En el mateix moment, després de guanyar un referèndum, Hitler es va convertir en Führer. Al setembre, el Congrés del Partit Nazi de Nuremberg mostrava tot el seu poder. A Alemanya ja no hi tornaria a haver eleccions democràtiques. Molt bé, gràcies. En aquell congrés nazi hi va assistir com a convidat un polític espanyol de renom, que era aquest senyor d'aquí, José María Gil Robles. Gil Robles era el líder de la CEDA, CEDA, Confederación Española de Derechas Autónomas, que era el gran partit de la dreta i l'extrema dreta espanyola. Però encara no manaven. De moment, qui manava a Madrid era aquest altre senyor, Ricardo Samper, del Partit Radical. Samper era un home del centre-dreta perquè ara a la República Espanyola hi manaven les dretes. Però feia l'efecte que amb Samper, Companys s'hi podria arribar a entendre. Pel que m'expliquen, això és el Saló Verge de Montserrat i el despatx actual del president és darrere aquesta porta. Companys segurament també hi tenia un despatx particular, però el despatx oficial el tenia en aquest saló. Aquí, just a sota d'on ara hi ha aquest Sant Jordi, hi havia el despatx del president. Una de les primeres accions de govern de Companys va ser la llei de contractes de conreu. Era una llei que defensava els pagesos pobres, els rabassaires, dels abusos dels propietaris rurals. Però el govern espanyol va presentar un recurs d'inconstitucionalitat i va tombar la llei. Aleshores, Companys va refer la llei i estava negociant amb Madrid, amb Samper, aquest senyor que ja coneixem, alguna fórmula per intentar tirar endavant aquesta llei. Però aleshores el govern Samper va caure per pressions de l'extrema dreta. Es va formar un nou govern presidit per aquest home, Alejandro Lerroux, i en aquest nou govern sí que hi va entrar la dreta i l'extrema dreta de Gil Robles. Això volia dir que la llei de contractes ja no tenia cap possibilitat de tirar endavant. Però volia dir més coses. La presència de la CEDA, un partit identificat com a feixista en el govern, això significa tirar enrere no tan sols el bienni dit després reformista, les reformes que s'havien fet, sinó pràcticament anar de pet a l'augment de l'autoritarisme i del nazifeixisme que estava produint als diversos països del continent europeu. El 6 d'octubre, com a mínim el 6 d'octubre de Companys, el podríem entendre com la necessitat de reaccionar o de fer un moviment davant un procés que es considera bastant inexorable, un procés que es considera que serà efectiu, d'eliminació del projecte reformador republicà i amb ell de l'autonomia catalana. Davant d'aquesta amenaça, les esquerres espanyoles van convocar una vaga general revolucionària. A Astúries, la vaga es va transformar en una autèntica revolució. Uns 30.000 obrers, molts d'ells miners, es van aixecar en armes contra el govern. A Barcelona, sense el suport de la CNT, la vaga va ser un èxit al comerç, però no pas a les fàbriques. El sector més sobiranista d'Esquerra, el grup d'Estat català, s'hi va abocar. Fins i tot va organitzar escamots armats. De manera que el president Companys estava ben pressionat tant per les esquerres espanyoles com pels independentistes catalans. Catalans, les forces monarquitzants i feixistes que pretenien trair la república han aconseguit el seu objectiu i han assaltat el poder. La república es troba en gravíssim perill. Companys ha sortit al balcó amb els consellers i tal com va fer el dia de la proclamació de la República, Companys torna a fer el pas, torna a aprofitar, com ell diu, l'emoció del moment. En aquesta hora solemne, en nom del poble i del Parlament, el govern que presideixo assumeix totes les facultats del poder a Catalunya. Proclama
l'estat català de la República Federal Espanyola i invita els dirigents de la protesta contra el feixisme a establir a Catalunya el govern provisional de la República. Ara ja no ho direu que no sóc prou catalanista, eh? No és un acte separatista, cal llegir exactament el text de Companys. Crida a les esquerres espanyoles una mica a refugiar-se a Catalunya com bastió de la república que ell identifica amb els valors de les esquerres. És una reacció davant el que podíem dir la república ha estat segrestada per les dretes. Hem de tornar-la a reivindicar com patrimoni de les idees d'esquerres. I davant d'això, Catalunya juga un paper protagonista i en aquest paper protagonista replanteja la república en un sentit federalitzant, però no pas separatista en absolut. Bé, jo crec que Companys durant els anys 30 va adquirint cada cop més una visió nacionalista de la política catalana i de les relacions entre Catalunya i Espanya o Catalunya i la República, però no derivarà mai en portar-lo cap a l'independentisme ni en aquests moments ni en els anys precedents. El que passa és que sí que li serveix per després justificar-se i dir, veieu com si jo sí que era catalanista. Les comparacions amb Macià eren inevitables, no? I hi havia un sector que trobava que, mentre en Macià era, com hem dit al començament, un polític d'una peça, amb una trajectòria rectilínia, que la trajectòria d'en Companys era massa de zigazagues, era massa sinuosa, i que el seu... que no era un nacionalista català pota negra, diguéssim, no? Que, bueno, que en fi, de jove i de no tan jove... Això, aquest rum-rum existia, sí, indubtablement existia, no? En qualsevol cas, aquell discurs des del balcó de la Generalitat va ser d'aquells grans moments que passen a la història i que gairebé tots els presidents han tingut. Recordeu quin va ser el moment balcó del president Macià? Catalans, proclamo la República Catalana, un estat integrant de la Federació Ibèrica. Ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí! Sí, som una nació. Catalans, Catalunya, visca Catalunya! Del president Montilla no n'hem trobat cap balconada històrica. I del president Mas, en el moment de gravar això, encara no sabíem si tindria el seu moment balcó. És curiós, però crec que de tots aquests moments balcó, l'únic que va acabar bé va ser el del president Tarradellas. En qualsevol cas, el de Companys va acabar fatal, la gent no el va seguir i aquell estat català que havia proclamat va durar 10 hores. El general Domènec Batet, que era el cap militar a Catalunya, va treure les tropes al carrer per defensar la legalitat. A Barcelona hi va haver 40 morts. A Astúries, l'encarregat de la repressió va ser el general Francisco Franco. Hi va haver més de 2.000 morts. La revolta havia fracassat. Un cop vist aquell fracàs, Companys va manar al govern que es quedés al seu lloc a esperar la detenció. El general Batet va exigir al president que fes una proclama per ràdio anunciant el fracàs de la revolta. I ell i el seu govern van ser detinguts i traslladats al vaixell Uruguai al port de Barcelona. És un acte il·legal, això és cert. Una altra cosa seria la legitimitat política. Aquí també en l'actualitat sabem molt de distingir entre el que és legal i el que és legítim, però en la mesura que va perdre i que no va saber valorar les pròpies forces va ser un error també. Des de la perspectiva històrica, no? I ho podem dir, és un error, és a dir, difícilment hi havia possibilitats reals de canviar les coses a través de pronunciaments. La democràcia a Espanya sempre ha vingut a partir de festes democràtiques. Tot sovint realment ens pensem que la primera vegada que arriba la democràcia a Espanya és amb la transició d'una manera no violenta, no? Que abans sempre havia estat una palla bastons. No. Si ens demostra alguna cosa al segle XIX i vint espanyol és que la democràcia a Espanya, el règim democràtic, sempre han vingut a partir de processos electorals o, en fi, no en un mar de violència i de guerra civil. És un gest, podríem dir, l'últim gest romàntic. Companys, en aquest sentit, és un polític
en certa mesura li agrada el dramatisme, els actes heroics, i és un gest que intenta aconseguir amb una proclama un canvi de règim. Evidentment, allò ja no és l'abril del 31, sinó que el context internacional i espanyol és absolutament diferent. Ja no caurà cap govern espanyol per una simple proclama a Barcelona. I així es va acabar això que la història anomena els fets d'octubre, de moment. I mentrestant tenim companys a la presó, ens podríem fixar en un altre personatge que a partir d'ara serà molt important. Us heu fixat que en el moment de la proclama no tot eren homes? Enmig de tots aquests consellers i militars hi havia aquesta dona d'aquí. Es deia Carme Ballester, tenia 34 anys i era militant convençuda d'estat català. De fet, era la cara femenina més coneguda de l'independentisme català. Pels estàndards eròtics de l'època, era una bellesa indiscutida. I en aquells dies, Lluís Companys era el seu amant. Companys feia molt temps que vivia separat de la seva primera dona i Carme Ballester estava divorciada d'un primer matrimoni. Tots dos havien tingut una vida amorosa rica i diversa, però tothom diu que l'un en l'altre van trobar de veritat l'amor de la seva vida. I ella estava tan enamorada que va decidir acompanyar-lo fins allà on fos. I allà on fos va resultar ser la punta més llunyana de la península. La vigília de Sant Joan del 1935, Lluís Companys i part del seu govern van arribar al destí, al penal del Puerto de Santa Maria, tocant a Cadis. Estaven condemnats a 30 anys de presó. Aquestes són les cel·les que es conserven de l'antic penal del Puerto de Santa Maria. Durant 3 segles, aquesta va ser una de les presons més dures de l'Estat. L'any 1981 van tancar el penal per fer-ne un de nou i un dels últims presos va ser el famós delinqüent El Lute. Doncs aquí hi van tancar des del juny del 1935 el president de la Generalitat. ¿Y Companys estaba en una celda como esta? Efectivamente. A él le habilitan aquí y a los 2 consejeros que le acompañan 3 celdas un poco separadas del resto de los reclusos, en donde ellos van a hacer su vida ordinaria de penado el tiempo O sea que están en la son cárcel. tratados como presos especiales. Sí, digamos. evidentemente. Es decir, incluso la dirección del penal les coloca un asistente, que era un preso interno que estaba aquí, el pobre, que por ejemplo les hace las camas, les limpia la celda, mientras que ellos se dedican más a un trabajo de tipo intelectual. O sea, digamos que reciben un buen trato. Sí, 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 la pista que él da, sí, sí, sí. ¿Y qué hace Companys estos meses que pasa en prisión? Pues él lo pasa fundamentalmente leyendo. Lee casi 2 libros al día, tiene una pequeña biblioteca fundamentalmente de temas políticos. ¿No novelas? No, no, más libros de corte político. I la Carme Ballester es va instal·lar al poble, al costat del penal, i el venia a visitar, li feia el menjar, en fi, se l'estimava i el cuidava. I a l'agost, un periodista va aconseguir entrar al penal per fer una entrevista al president i per fer-li fotos. I això és un facsímil d'aquell Mundo Gráfico de l'agost del 1935 que recull totes aquelles fotos. El periodista explicava que Companys estava més bé d'ànims que de salut y escribía: Contemplo a don Luis Companys unos instantes en silencio. Tras su silueta actual de penado, veo al hombre que aún no hace un año estaba al frente de Cataluña. Aquella imatge era molt potent, la d'algú que havia sigut president i de cop estava tancat a la presó. I aquell periodista acabava l'article fent-se una pregunta. Deia: ¿cuál será la nueva página de esta extraordinaria novela política que es la vida intensa y apasionada del expresidente de la Generalitat? Doncs bé, aquella nova pàgina no va trigar gaire a arribar i ho va fer de la mà d'aquest home, Manuel Azaña. El
El mes de febrer de 1936, quan feia 16 mesos que Companys era a la presó, es van convocar noves eleccions espanyoles. Les va guanyar el Front Popular. La dreta va perdre el govern i en va ser nomenat nou president Manuel Azaña. I una de les primeres ordres va ser l'amnistia per als presos polítics. Va ser un retorn triomfal. Per allà on passava el tren s'havien d'aturar perquè la gent el volia saludar. A Guadalajara, a Sigüenza, a Calatayud. Per a les esquerres espanyoles, Companys s'havia convertit en el gran heroi de la República. I a Catalunya la rebuda va ser apoteòsica. Quan la comitiva va entrar a Barcelona per la Diagonal, que aleshores s'anomenava Avinguda del 14 d'abril, van sonar unes salves d'honor i van deixar anar 200 coloms. A l'altura de la Ronda de Sant Pere, les floristes de la Rambla van llançar flors al president retornat. A la plaça de la República, l'actual plaça Sant Jaume, la gent seguia les incidències pels altaveus. De cop, van fer entrada els motoristes dels Mossos d'Esquadra i al darrere la Guàrdia Urbana a cavall. La gent va embogir. El president ja era aquí. És el líder redimit pel vot popular. Surt de la presó perquè ha estat votat massivament a Catalunya i les esquerres també. Per tant, diguem-ne, entre cometes, el pecat del 6 d'octubre ha estat perdonat pel vot popular i es converteix a nivell, no solament català, sinó a nivell de tota Espanya, en un polític amb una notable popularitat i prestigi. I sí que comença el seu mite allà. Construeix un mite que després es destruirà a l'inici de la Guerra Civil i que és un precedent del mite que s'erigirà a partir del seu afusellament. És una primera part del mite que desapareix i que es torna a crear a partir de l'any 40. Podríem dir una mena d'operació propagandística de construcció de Companys com aquell president que fa el gest heroic del 6 d'octubre i que, tot i ser un fracàs, després permet construir una nova primavera republicana. És a dir, permet el front d'esquerres a Catalunya, permet... Clar, això sí que en aquest sentit Companys sí que té un capital, acaba tenint un capital polític amb el 6 d'octubre molt important. Catalans, comprendreu que he de fer un esforç per superar l'emoció d'aquests instants i poder-vos dirigir la paraula. És el meu poble, el nostre poble. És aquesta plaça i és aquest balcó. Tornem a reprendre la nostra tasca després d'hores doloroses i amargues. Som una altra vegada aquí. Venim per servir els ideals. Tornarem a sofrir. Tornarem a lluitar i tornarem a guanyar! Ja està. El president Companys ja té un eslògan que farà història. I diuen que després d'aquest discurs va caure en rodó de tan esgotat que estava. La primavera de 1936 potser va ser dels millors moments de la vida de Companys. Estimat i respectat i amb una bona entesa amb l'esquerra i la dreta. Companys va anar fent acció de govern. Inaugurava escoles, aprovava lleis, augmentava l'autogovern... Tot semblava anar bé. I des d'Espanya, que vivia enmig de grans tensions, ho anomenaven l'oasi català. Però la calma es va acabar el 18 de juliol del 1936. Els diaris d'aquell dia, que era dissabte, encara no portaven la notícia, parlaven d'altres coses. Per exemple, parlaven de l'Olimpíada Popular, que s'havia d'inaugurar l'endemà a l'Estadi Olímpic, o bé dels preparatius del Congrés d'Esquerra Republicana. Però tot això ja no va passar. El president va rebre una trucada que li anunciava que l'exèrcit espanyol colonial del Marroc s'havia revoltat i que hi havia rumors que aquest aixecament podia estendre's a tota la península. Allò era un cop d'estat contra la República. I en només 3 dies, aquell oasi català es va convertir en una selva.
A la matinada de l'endemà, el 19 de juliol, les tropes de l'exèrcit a Barcelona es van sumar a la revolta. En canvi, la Guàrdia d'Assalt i els Mossos d'Esquadra es van mantenir fidels a l'ordre constitucional. Durant tot el matí hi va haver combats pels carrers de Barcelona. També van sortir al carrer per defensar la República molts milicians, la majoria de la CNT i la FAI. A les 2 del migdia, la Guàrdia Civil es va afegir a la defensa de la legalitat i aquella mateixa tarda ja era clar que el cop d'estat havia fracassat. Espanya. Escofet. Al Palau de la Generalitat, la sensació és de triomf i estan particularment eufòrics per la feina feta. El president no se'n pot estar d'abraçar el comissari d'Ordre Públic, Frederic Escofet. I la rebel·lió militar està virtualment vençuda. Vinga, brindem. Senyors, salut, salut. Ara porten fins al despatx del president el comandant dels revoltats a Catalunya, el general Manuel Godet. El militar colpista s'acaba de rendir. General, cuando se juega y se pierde, hay que jugar lealmente. El 6 de octubre yo también me rendí, como usted acaba de hacer ahora. Entonces hablé por radio a los que habían salido a la calle y les aconsejé que abandonaran la lucha. Usted hará lo mismo ahora. Yo no me he rendido, señor presidente. He caído prisionero. Estimo necesario que para evitar más muertes provocadas por el movimiento fascista, hable usted por radio a sus tropas para que abandonen la lucha. Puesto que estoy preso, me avengo. Soldados, la suerte me ha sido adversa y yo he quedado prisionero. El missatge del general rendit es radia per tot Espanya durant tot el dia. El cop també ha fracassat a les principals ciutats. I a Barcelona només en queden alguns focus. Quedáis libres de todo compromiso. Mentrestant, la caserna de Sant Andreu ha quedat mig desguarnida i la CNT i la FAI s'apoderen dels 30.000 fusells que hi ha. L'última resistència és a la caserna de les Drassanes. La revolta s'ha acabat. Barcelona és plena de camions de la CNT i la FAI, amb tots els seus milicians armats. Ara ells són els amos. I comença la revolució de veritat. A partir d'ara, els treballadors comencen a gestionar les fàbriques. Els pagesos col·lectivitzen la terra. Neix un país nou. Però aquella mateixa tarda també va començar una repressió brutal contra els sectors més conservadors del país. Les patrulles de milicians van començar a detenir, empresonar i fins i tot executar gent de dretes, gent de missa i gent de diners. Era la violència revolucionària. I aquest és un altre dels moments claus de la vida política de Companys. El 19 de juliol havia vençut el cop d'estat, però ara tenia el carrer ple de milicians anarquistes armats i disposats a fer la revolució. Companys venia d'aquestes ànsies revolucionàries, però al mateix temps ara era el president de la institució i s'havia de decidir, i en aquell moment va rebre consells de molts cantons. Per exemple, de Frederic Escofet, que era el cap de les Forces d'Ordre Públic de la Generalitat, quan Companys li va dir a Escofet, què podem fer? Escofet li va contestar, estimat president, per restablir l'ordre hauríem d'entaular una batalla tan important com la que acabem de viure, i això no és possible. L'única solució és contenir la situació tant com puguem. Però al mateix temps, des dels sectors més catalanistes d'Esquerra Republicana, com per exemple del conseller de Governació, aquest d'aquí, Josep Maria Espanya, li reclamaven que actués amb contundència contra els anarquistes i que restablís l'autoritat del govern de la Generalitat. I quan va sentir això, en Companys es veu que va exclamar: jo ja sé el que he de fer, però contra el poble que no s'ho pensi ningú. No hi aniré mai, mai contra el poble. Total, que Companys ja s'havia decidit.
Companys fa redactar el text per constituir el Comitè de Milícies Antifeixistes. Des d'ara, aquest comitè controlarà les patrulles de milicians i organitzarà la defensa. I això vol dir que la Generalitat ja no té el control de l'ordre públic ni pràcticament el poder. A partir d'ara, manen els comitès revolucionaris que s'aniran constituint a cada poble amb milicians i autoritats locals. Discrepa segurament dels seus projectes insurreccionals, pot discrepar a vegades del no respecte amb determinades propietats privades de gent, però se'ls estima profundament. És a dir, Companys és una persona que estima, perquè estima, clar, el patiment de la gent i la gent que està intentant millorar, no? I per tant se sent molt a prop. I el 19 de juliol, escolti, jo poso amb el president, les institucions, al costat d'aquesta gent. El fracàs del cop militar a Barcelona, a Catalunya, va desfermar un tigre. Va fer sortir de la gàbia un tigre que era la revolució, si li volem dir així. Un tigre molt ben armat d'ullals i ungles, o urpes, perquè tenia desenes de milers de fusells a les seves mans. Davant d'un tigre desfermat i afamat, es poden fer dues coses. Intentar enfrontar-s'hi amb moltes possibilitats d'aquest devori, o intentar cavalcar-lo i mirar amb molt de risc i amb possibilitats modestes de conduir-lo, de guiar-lo i d'acabar recuperant un cert control. És evident que un Companys va apostar per cavalcar el tigre. Defensar la institució i la legalitat i pactar amb les noves forces que han aparegut, amb les forces obreres i revolucionàries, per intentar trobar un punt de trobada. No és fàcil i això serà criticat per molta gent. Però quines alternatives tenia? Quina alternativa més lògica i assenyada que aquesta? Aquí comença el període més negre de la biografia de Companys. Arreu del país cremen convents i esglésies. Molts religiosos i gent de dreta són assassinats per les patrulles de milicians o per ordre dels comitès locals o per grups d'incontrolats. I el president Companys sembla impotent davant de tota aquesta violència. Què pot fer Companys? A Tarragona, a Tortosa, a Sabadell. És que és per tot arreu. El conseller Ventura Gassol li ha proposat un pla que pot funcionar. Que la Generalitat confisqui els edificis religiosos. Així podran protegir el patrimoni i potser salvar la vida d'alguns sacerdots i monges. Però una vida els preocupa per damunt de totes, la del cardenal Vidal i Barraquer. Que els Mossos el treguin. No hem de córrer cap risc amb el Vidal i Barraquer. El cardenal Francesc Vidal i Barraquer era la màxima autoritat de l'Església a Catalunya i la persona que havia fet possible una certa entesa entre la República Espanyola i el Vaticà. Salvar la seva vida era essencial, però potser ja havien fet tard. Una patrulla de milicians ha agafat presoner Vidal i Barraquer. El cardenal, que tem el pitjor, intenta guanyar temps fent conversa amb els nois, però el seu ajudant no ho veu gens clar. Potser el seu temps s'ha acabat. S'ha acabat. Para aquí. La vida del cardenal penja d'un fil, però a l'últim moment la sort li somriurà. Un grup del comitè de Montblanc se'ls troba i ara traslladaran el cardenal a la presó de la vila. Camarades, on teniu l'arquebisbe? L'arquebisbe... Quan a la Generalitat se n'han assabentat i envien de seguida aquest emissari amb un ordre per endur-se el cardenal. Però el comitè local no es refia de l'ordre escrita i diuen que volen una trucada des de Palau. Ventura Gassol, digui'm. Des del Palau de la Generalitat, el conseller Ventura Gassol respon al telèfon. Sóc jo que he donat aquest ordre. Sense un paper, res de res. No li entregarem. De seguida que aclareixi us la faré portar per escrit. No hi patiu. Però la veu de Ventura Gassol no fa prou per convèncer-los. Aquí
qui mana és el comitè local. Només una trucada del president pot salvar el cardenal. Camarades, és el president. Camarades, heu de lliurar els detinguts al meu enviat. No, jo mateix firmaré l'ordre. No, us prometo que demà mateix tindreu l'ordre per escrit. Molt bé, vinga. Aquesta és la nota del president Lluís Companys del 24 de juliol del 36 per alliberar el cardenal. Sí, aquesta és la nota que l'havia signat. Aquesta és la nota que va signar. I com ho sabem, tot això, tota aquesta peripècia del cardenal? Ho sabem per una nota confidencial escrita pel cardenal, exacte, que és aquesta, que ell va escriure al secretari d'Estat, Eugenio Pacelli, després Pius XII, on li explicava la seva detenció fins al moment que arribava a Barcelona. Gràcies a aquestes gestions de Companys, Vidal i Barraquer va poder ser embarcat en un vaixell italià que el va dur a l'exili, a Lucca, prop de Roma. Quan va acabar la guerra, el dictador Franco no el va deixar tornar. El considerava rojo i separatista per l'actitud de diàleg que el cardenal havia tingut amb la República i amb la Generalitat. I per això, el cardenal Vidal i Barraquer es va quedar com a bisbe de Tarragona, però a l'exili. I allà va morir l'any 1943. Acabada la guerra, l'Església de Catalunya, després d'haver patit una persecució, rebrà una segona persecució per part del govern de Franco, que és pel fet de ser catalana. Per tant, és evident que els capellans rebran dues vegades, per motius diferents. La Generalitat va aconseguir salvar part del patrimoni religiós, com el monestir de Montserrat. Un cop confiscat, es va fer servir com a residència per a autoritats i el mateix president Companys hi anava sovint amb la família. Durant aquells primers mesos de la guerra, es calcula que prop de 2.500 sacerdots i religiosos catalans van caure assassinats per l'anomenada violència revolucionària. Des de la Generalitat es van poder salvar unes 9.000 vides. Aquell estiu tan violent del 1936 va ser segur el pitjor estiu de Lluís Companys. Finalment, al setembre, el president va poder formar el primer govern de la guerra, amb Tarradellas de conseller en cap, i en aquest govern s'hi van integrar formalment membres de la CNT i de la FAI. I així es va poder dissoldre el Comitè de Milícies Antifeixistes, i d'aquesta manera la Generalitat va poder recuperar el control. Però aquells mesos van marcar per sempre Lluís Companys. Probablement sigui un dels moments complicats de la vida de Companys. De fet, ell parlarà al cap de pocs dies d'haver esclatat la guerra en un famós míting, inclús publicarà a la premsa estrangera, on ell d'alguna manera ve a dir que, molt bé, que l'Església s'ha trobat una mica el que buscava. Jo no dubto que l'home Companys, inclús el polític Companys des d'un punt de vista d'idees, no és partidari, evidentment, d'això, però probablement el polític concret que es troba amb les milícies, que es troba en aquella situació, mira de fer el que pot a sota mà, però probablement no ho fa d'una manera pública, com alguns després li han recriminat. Evidentment, els crítics de Companys sempre diran que ha estat tolerant o còmplice de la violència de la rereguarda catalana. La seva actitud no ha estat aquesta. Ha intentat frenar-la tot el possible. Ha salvat vides i coneixem bastants casos concrets de vides salvades per Companys. Atribuir-li que ell és un còmplice d'aquesta onada de violència, això és excessiu. I penso que està fora de tot lloc. Tard a la nit, dos policies de paisà han trucat a casa del president del Parlament de Catalunya, Joan Casanovas. I ara se l'enduen discretament cap a la Casa dels Canonges, la residència del president Companys. Al mateix moment, un altre grup de policies de paisà acaba de detenir el seu director, el comissari d'Ordre Públic de la Generalitat. És Andreu Revertés, un home d'estat català, que és el partit sobiranista que ara està escindit de l'Esquerra Republicana de Companys. Revertés acaba de confessar un complot en marxa contra el president.
Mireu, aquest era el detingut, Andreu Revertés, i aquest altre d'aquí era Joan Casanovas, que era el president del Parlament i l'home que havia de substituir Companys en aquell complot, que es feia suposadament per restablir l'ordre i previsiblement per negociar una pau separada per Catalunya. I per coses com aquesta, els ulls de tota Europa estaven posats en Catalunya. I de seguida entendreu per què. Imaginem un mapa d'Europa, com aquest, som al juliol del 36, quan comença la Guerra Civil. Doncs bé, en aquell moment, Portugal i Àustria són estats autoritaris. A Itàlia manen els feixistes i a Alemanya governen i manen els nazis. Tothom se'n suma que tard o d'hora hi haurà una guerra amb les principals potències democràtiques, que eren França i Gran Bretanya. Per tant, si a Espanya la guerra la guanyen els revoltats, els feixistes, França quedarà totalment aïllada. I per això el paper geoestratègic de Catalunya en aquest moment és tan important. I més si Catalunya s'acabés declarant independent. Tot això és un tema que encara s'ha investigat poc i són sobretot els joves historiadors els que estan interessants-hi més. I que han descobert coses molt curioses, perquè sabeu qui eren els que informaven els governs europeus de què estava passant a Barcelona? Doncs aquests senyors d'aquí. Cada 1 de gener, el president de la Generalitat rebia el cos consular acreditat a Barcelona. Els cònsols havien d'anar de frac rigorós o d'uniforme militar, si era el cas. I després d'un discurs del degà, tots passaven a saludar personalment el president i felicitar-li l'any nou. Es veu que aquesta recepció es continua fent cada gener, tot i que diuen que avui l'acte és més informal. Però durant la República era gairebé com si fossin el cos d'ambaixadors a Barcelona. Andiamo di sopra e scendiamo. Els primers mesos de la Guerra Civil, la diplomàcia italiana es mirava Barcelona i Catalunya de molt a prop. Allà hi tenien els principals negocis i la principal colònia de ciutadans italians, igual que ara. I a més, la Itàlia feixista no era pas neutral, era aliada dels revoltats franquistes. I què hi ha aquí? Doncs, home, per exemple, hi podríem trobar un informe d'un almirall italià que hi havia al port de Barcelona. Com es deia, aquest almirall? Es deia Ildebrando Goiran. Ildebrando Goiran. Que, com diu, havia insistit en d'altres informes, Catalunya s'està preparant per esdevenir un estat independent. Això ho diu aquest almirall? Ho diu de manera allò clara, que hi ha la intenció de constituir un estat català. I com ho diu en italià? Diu que circa la intenzione di costituire lo Stato catalano al di fuori degli avvenimenti spagnoli. Què més? El cònsol italià de Barcelona, que es diu Carlo Bossi. Carlo Bossi, aquest el tinc, Mireu, Carlo Bossi és aquest del mig. Aquest senyor. És aquest, no? Aquest mateix, sí, sí. Doncs aquí, evidentment, també entre d'altres carpetes i altres documents sobre la Guerra Civil Espanyola, hi trobem un en el qual ja directament es parla de la possibilitat de la proclamació de la independència de Catalunya amb el suport de França. És a dir, des del punt de vista italià, França ajudaria a Catalunya a esdevenir un estat independent. Estem parlant de juliol-agost? En aquests moments estem parlant de mitjans d'agost de l'any 36. Del 36, o sigui, fa un mes que ha començat la guerra. Això mateix. I què diu Bossi? Ell diu, en aquest informe, que els agents francesos a Catalunya estan en una activitat frenètica en aquells moments i que, per tant, aquest és un element, una ajuda francesa que segurament es produiria en cas de ser sol·licitada. Els rumors i les pors eren tan intensos que fins i tot al Vaticà estaven preocupats. Mira, Toni, el que et deia sobre el papa està aquí explicat en un telegrama on s'explica ja no només les amenaces que creien que hi havia d'una Catalunya independent, sinó encara més ens posa sobre una altra alarma que s'estava generant. I diu aquí en l'audiència, acordate de mi, estat amane... Ve a dir que, segons el papa, el govern de Moscou, el govern de la Unió Soviètica, estava intentant instal·lar a Catalunya un estat bolxevic, model, que si s'arribés a produir, sempre ho deia el papa això, no seria només una amenaça per a Espanya i França, sinó per tot l'Occident europeu. O sigui que el que de veritat el papa temia era que Catalunya es convertís en una mena d'estat independent comunista. Sí, no només el papa i el Vaticà, sinó també ho tem França, Itàlia, totes les potències europees creuen que aquesta és la principal amenaça.
Les notes que enviava el cònsol italià es van acabar molt aviat perquè, com que Mussolini va reconèixer de seguida el govern provisional de Franco, la gent del consolat de Barcelona va haver de marxar molt de pressa. Això passava el novembre del 1936 i aquest mes és clau per a aquesta història, però la continuació ja no la tenim aquí. Durant la Guerra Civil, França va tenir 3 cònsols diferents a Barcelona, i el primer de tots, i segurament el més carismàtic, va ser aquest senyor d'aquí. Es deia Jean Tremolet, i el senyor Tremolet va ser un home que va saber fer molt bons contactes amb els sectors catalanistes conservadors i també amb els cercles industrials. I abans d'un any de viure a Barcelona ja parlava perfectament el català. Escolta'm, a veure, i aquest Jean Tremolet, què explicava? El mateix que el Vaticà, l'italià, i ho deia directament enviant un informe del seu company britànic, el cònsol Norman King, on deia que Catalunya podia esdevenir un estat independent i que podia prendre la forma d'un estat soviètic. O sigui, això és la mateixa por que tenien el Vaticà, no? Això que Catalunya es convertís en un estat soviètic. La mateixa, clavada. El que passa és que aquest cònsol no va poder quedar-se molt més temps a Barcelona. I per què no? Doncs perquè havia ajudat a sortir molts personatges de dretes i la CNT li tenia jurada i volia perseguir-lo. I per tant el van acabar enviant a Austràlia, en aquest sentit a les antípodes. O sigui, el més lluny possible de Barcelona. I qui va venir després de... Doncs va venir un cònsol que va seguir, que es deia Jacques Pingo. Jacques? Pingo. Pingo. Escrit així, Pingo. Mira, Toni, ben bé aquí és on volia arribar. I què hi ha aquí? És a dir, després de tots aquells telegrames on Pingo deia que Catalunya potser s'independitzava, va enviar una nota el 25 de novembre... 25 de novembre del 36. On deia que s'havia produït un complot. I deia, Estat català, que era la formació separatista del moment, ha volgut prendre d'assalt la Generalitat i reemplaçar el president Companys per part de Joan Casanovas, president del Parlament de Catalunya. O sigui que això és realment un cop d'estat, això, no? Un veritable intent de cop d'estat. Un complot, un intent de cop d'estat? Mireu la situació de guerra. A principis de novembre del 36, els revoltats, és a dir, els franquistes, controlaven tota aquesta zona que he guixat. I en aquell moment, Franco es va plantejar un atac final contra Madrid. I si Madrid queia, tothom tenia clar que Catalunya sí que es desvincularia de la República i de la resta d'Espanya. Per tant, Companys va tenir sobre la taula la possibilitat de declarar la independència. Però Madrid va resistir heroicament. La columna d'Urruti de la CNT es va afegir des del front d'Aragó en la defensa de la capital d'Espanya. Allà va morir Durruti el dia 20 de novembre del 1936. Però aquell mateix dia, l'Estat Major franquista va decidir aturar l'ofensiva. Madrid havia resistit. Tothom es preparava per una guerra llarga. En aquestes circumstàncies, el president Companys de cap manera acceptaria desvincular-se de la República Espanyola i declarar la independència. A partir d'aquest dia, el complot contra Companys es va precipitar. La tercera setmana d'aquell novembre del 36, 2 vagons de tren van arribar a l'estació de Cervera. Anaven carregats amb 1.000 fusells, 6 metralladores i un nombre indeterminat de bombes de mà. Tot aquell armament era pels soldats d'Estat català, els independentistes escindits de l'esquerra republicana de Companys. L'objectiu era posar fi al domini de la CNT, apartar Companys del poder i substituir-lo pel president del Parlament, Joan Casanovas. Però el cop s'ha destapat. El cervell era el comissari d'Ordre Públic de la Generalitat, Andreu Revertés. L'acaben de detenir i ha confessat. T'ho vaig dir a tu, Joan. No em vas fer cabal. Aquella mateixa nit, el president Companys ha cridat al president del Parlament, Joan Casanovas. Segons la confessió de Revertés, era l'home que l'hauria substituït. No sabem què es van dir, però Casanovas, com altres líders d'Estat català, van fugir ràpidament cap a França. Al cap d'uns dies van trobar el cadàver d'Andreu Revertés. No se'n va parlar mai més. I encara avui,
és un cas obert. No, ben preparat no és un complot ben preparat, perquè fins que no es demostri el contrari, el nacionalisme català no ha preparat cap complot mai bé, seriosament. És a dir, és un complot que està preparat a mitges. La cosa com a complot organitzat no s'hi arriba ni de lluny, això. Què és el que es planteja? Doncs una política d'ordre per part de la Generalitat que posi fre als plantejaments, diguem-ne, a la situació de desori, de matances, de confusió, de robatoris. La vigília de Nadal de 1938, Franco va començar l'ofensiva contra Catalunya. Allà on arribaven els ocupants hi aplicaven una repressió sistemàtica i implacable. El poble del president, el Tarròs, va ser ocupat el dia 9 de gener. Quan els revoltats van saber quina era la casa dels companys, van omplir el paller de mines, però la família es va poder escapar cap a Figueres. Aquest matí he anat a visitar la tomba de Francesc Macià. Llavors he sentit, i fins i tot crec haver dit això: descansa, no hi arribaran, no pertorbaran el teu descans, no profanaran el teu sepulcre. Visca Catalunya, visca la República. Aquest és l'últim discurs radiofònic del president Companys. Només falten 6 dies perquè Barcelona sigui ocupada. Tothom sap que s'ha perdut la guerra. Totes les hores, totes les inquietuds, totes les energies humanes i sobrehumanes per barrar el pas a l'enemic. Amunt tots els que portin dintre l'amor a la pàtria. Amunt el cor i clavats els peus a terra. Hem de ser de granit i de flama. Aguant! Que els dies es precipiten a favor de les millors possibilitats. Amunt! Feia molt temps que el president havia perdut tota la credibilitat. Uns l'acusaven d'haver donat màniga ampla als anarquistes, d'altres d'haver governat amb els comunistes, d'altres de no haver declarat la independència quan era possible, d'altres d'haver perdut la guerra. Si haguessin fet una enquesta, l'índex de popularitat de Companys hauria estat 0. Tardarem molt de temps a tornar a la nostra terra. I diuen que el president, quan va tornar a entrar al cotxe i va marxar de Barcelona, va arrencar a plorar. Primer va parar a Sant Hilari. Allà va saber que havia caigut Barcelona. Després va anar al Mas Perxés, a l'Alt Empordà, on l'esperaven la major part d'autoritats intel·lectuals per passar a França. I finalment Companys va passar a França des de la Vajol del bracet del lendakari basc José Antonio Aguirre. No va ser exactament des d'aquí, això és el coll de la Manrella, on han fet aquest monument, sinó d'un coll que hi ha una mica més avall, que és el coll d'allí. En qualsevol cas, havien quedat amb Manuel Azaña, el president de la República Espanyola, de passar els 3 presidents junts, però Azaña es va avançar un dia per no haver de travessar la frontera amb Companys. Mai un president s'havia quedat tan sol. Uns 400.000 republicans espanyols van emprendre també la ruta de l'exili, i quan l'exèrcit alemany va ocupar la meitat nord de França, van haver de tornar a fugir.
cap al sud, cap a Anglaterra o cap a Amèrica. Però Lluís Companys no. Companys no va marxar mai. Per què? Per què els ho va posar tan fàcil? Doncs aquest era el secret. Aquí hi havia el motiu. El seu fill, Lluís Companys i Micó, el Lluïset. De ben jove li van diagnosticar una esquizofrènia i la família el va ingressar primer en un sanatori de Suïssa i després en aquesta clínica molt a prop de París. A París s'hi va instal·lar la Carme Ballester per cuidar-lo i era allà quan va arribar el president exiliat. Aleshores, en Lluïset ja tenia 28 anys. I llavors va passar l'impensable. Quan els nazis van ocupar França, els metges de l'hospital on estava ingressat en Lluïset van decidir evacuar els malalts i fugir cap al sud. Però el comboi va ser bombardejat i el noi, enmig del caos, es va perdre i va desaparèixer. Calia trobar el fill perdut, i per això Companys no es va moure d'aquesta casa de la Vol, aquí a la Bretanya francesa, malgrat la presència dels soldats alemanys. I la resta de la història ja és coneguda. Mentre intentava localitzar el fill, el president Companys va ser detingut per la Gestapo. El van traslladar a Espanya i el van lliurar a les autoritats franquistes. El van torturar, li van fer un consell de guerra al castell de Montjuïc i el 15 d'octubre de 1940, de matinada, el van afusellar. I diuen que abans que sonessin els trets va cridar per Catalunya. On té? Per Catalunya! El meu Companys. El Companys a la proclamació de la República, però segurament això més que per raons, diguem-ne, més que per raons de la meva feina com a historiadora, per raons, diguem-ne, familiars, per raons personals, perquè jo des de la meva família he viscut la República, m'han explicat de la República com un moment de canvi, com un moment d'il·lusió, com un moment importantíssim per les classes treballadores. Comet errors, mostra defectes, limitacions, n'hem parlat algunes, tot el que vulguis. Febleses. Ara, jo crec que en unes circumstàncies extraordinàriament complicades i dramàtiques, aquesta responsabilitat presidencial l'exerceix amb dignitat, amb coherència, sense incórrer ni en el pànic, ni en la covardia, ni en la humiliació. A mi em sembla que aquesta és... I tinc la sensació que, a més, és per això que la memòria col·lectiva l'ha investit d'aquest caràcter de símbol i de màrtir patriòtic. I tots els països, una cosa és el que diem els historiadors, però l'altre és l'imaginari col·lectiu d'un país, doncs necessita tenir figures, imatges, mites, més o menys ben explicats, doncs per entendre's i autoacceptar-se com un col·lectiu allò amb una identitat pròpia. I Companys, per tant, és una figura que representa la Catalunya de la primera meitat del segle XX. Jo penso que el Companys més apassionant és el Companys del juliol del 36. Perquè és l'home que ha de prendre decisions més transcendents, més difícils, i que aquí és on es veuen clarament els polítics seriosos. No en temps de pau fent discursos, sinó quan tens el poder i has de decidir-te a favor d'això o en contra d'això, arriscant-te, sabent les enormes dificultats que les teves decisions pressuposen. Aquí és on es veuen una mica la talla i les conviccions dels autèntics polítics. En l'epitafi de Companys es pot escriure una cosa que es pot escriure de pocs polítics en l'actualitat i potser a la història. Una persona que va néixer rica i va morir pobra, amb la qual cosa vol dir ja un compromís. Ell
amb sectors socials absolutament desvalguts, però sobretot també la història tràgica del nostre país, no? És a dir, que érem rics, no? Érem rics i ens van condemnar a la misèria. Uns dies després de l'afusellament van retrobar el fill perdut, el Lluïset. Estava viu, estava bé, i a partir d'aquell moment se'n va fer càrrec la Carme Ballester, que era la segona esposa i ja viuda de Companys. Tots dos, la Carme i el Lluïset, van morir a l'exili i fa uns anys van traslladar les seves restes aquí, en aquest nínxol d'aquí. I justament aquest nínxol va ser el primer nínxol del president Companys. Després d'afusellar-lo, els militars volien enterrar-lo en una fossa comuna, però per insistència de la família al final van acceptar d'enterrar-lo en aquest nínxol. Això sí, sense cap inscripció. L'any 1985, el president Pujol va fer traslladar les despulles del president Companys fins al fossar de la Pedrera. I des d'aleshores, cada 15 d'octubre puja fins aquí dalt una nova fornada de catalans per retre-li homenatge. Cadascun hi ve a recordar el seu Companys, el màrtir nacional, o el que va proclamar la República, o el que va defensar la legalitat el 19 de juliol, o fins i tot el Companys revolucionari. Què voleu? El país és divers i si alguna cosa segur que encarna Companys són les aspiracions però també les contradiccions del seu país i del seu temps. En qualsevol cas, gairebé tothom estarà d'acord en que si avui tenim Generalitat és perquè ell i gent com ell es van mantenir dignes i fidels a la institució i en el seu cas, en la vida i en la mort. Adeu, fins una altra.